una visió general veieu que, de fet, això era un mosaic, però que en queden les restes del que se suposa ha sigut després de passar unes arades o de fer feines de camp, eh? I el que ens ha quedat és aquests fragments. Aquí tens aquest motiu central. Mira, les circumferències combinades amb, eh? Aquí una altra circumferència i aquí una peça rectangular. Per extreure això, el que s'ha fet és delimitar-ho bé. S'han fet uns ortofotomapes que consisteix en això, en fer fotos a altíssima resolució, muntades, perquè llavors a sobre puguem preveure com farem aquestes extraccions, perquè no podem fer-ho totes les peces tan llargues que, com són. No hi caben ni amb una furgoneta, per dir-ho així. Després, a l'hora de treballar-ho, seria molt pesat. Sí. Aquí hi ha unes teles que s'han engessat per mantenir tota la cohesió del mosaic. A partir d'aquí, els fragments que s'hagin de retallar podem fer-ho de dues maneres, o bé aprofitant. Veieu com aquí, que hi ha unes esquerdes que ja té el propi mosaic, eh? O aquí que s'han tret algunes tesseles, o bé aquí, que amb mitjançant clauets anem fent que es faci aquesta esquerda, la provoquem nosaltres. Ara, si veieu el que estan fent elles, ja tenen la gasa o les dues capes de gasa ben fixades, assecades, i el que estan fent és descalçant-lo amb escarpes o rasquetes, amb el martell anar picant fins a que es desenganxa del suport. Veieu que darrere tenen una fusta preparada a terra. Això és important, anar preveient també les operacions que venen després, perquè això s'ha d'embalar per poder-ho transportar. El transport sempre també és una operació delicada, no?